Adonet és una associació formada per vilatanes d'algunes poblacions del Segrià Nord. Tot i el fet d'haver estat creada recentment, va néixer a primers de 2020, l'organització té unes directrius clares i, malgrat les restriccions causades per l'actual pandèmia, durant aquest any, ells i les seues membres han anat treballant per tal d'arribar a assolir l'objectiu d'igualtat per al qual va ser creada. L'Aida, l'Helena, la Norma i la Susana ens explicaran el com, el per què i els objectius que donen la raó de ser a Adonet, Segrià Nord per a la Igualtat. L'associació Adonet, o els inicis de l'associació, van ser una mica a partir d'un grup de dones d'Almenar que feia temps que treballàvem fent petites accions entorn al 8 de març i un dia ens vam decidir a crear una associació com a tal. Al voler fer tirar endavant aquest pas, la Pili García, que és coneixedora de la gent que hi ha al territori i altres dones que també tenien la mateixa inquietud a altres municipis, ens va posar en contacte amb la Helena, no? I a partir d'aquí vam establir vincles i la Helena ho va ampliar a la Susana, no? O sigui, vam passar d'Almenar a Vilanova i després a Rosselló. A partir d'aquí un dia ens vam trobar i ens vam motivar moltíssim per treballar des de la perspectiva feminista a l'àmbit rural, no? Perquè sí que hi ha moltes iniciatives, potser a Lleida, però als municipis no teníem aquesta xarxa o és més complicat. Bueno, jo penso que Adonet lo bonic que ha tingut, no, és com s'ha creat. Perquè doncs sí que d'entrada ens vam trobar persones que no ens coneix, que potser sí que entre nosaltres sí que ens coneixem, però els dos grups, no? Que ens van posar en contacte, doncs per aquesta motivació comuna que teníem, no? I que d'això penso, doncs, que això que n'ha sortit una cosa molt molt bonica, que esperem que a llarg plaç doncs doni els seus fruits, no? Que hem de pensar que aquestes 4 o 5 persones que ens vam trobar el primer dia, vam ser les encarregades de una mica de posar el gas, no?, al foc, o de posar la llenya. Però després aquesta flama la vam fer entre moltíssimes dones, sobretot. I doncs això, aquesta primera trobada que vam fer la crida, no?, també ens van ajudar molt el fet de poder fer pregons als ajuntaments, no?, era la manera que teníem d'arribar a totes les dones. La primera trobada, doncs, com dèiem, va ser finals de febrer, ens vam trobar, jo crec que us van posar en contacte amb nosaltres, crec que 40 i pico dones, vull dir, va ser molt bèstia, no?, perquè dius, uala, quanta gent no té aquesta inquietud, i nosaltres ens pensàvem que érem 4, i no, vull dir, hi ha moltíssima gent. I aquell mateix dia ja vam escollir el nom, vam marcar els objectius, ha sigut completament, doncs, entre totes, no? Completament democràtic i horitzontal. I jo penso que això és lo bonic d'Adonet i lo bonic també saber que no saps on te portarà, perquè com que ho fem entre totes, no? Doncs, no sabem el que ens espera, però segur que serà fantàstic. Vam decidir organitzar-nos de manera, amb comissions. Ara mateix tenim 4 comissions. Hi ha la comissió d'administració, la de comunicació, la de sensibilització i formació i la de dinamització. Cada grup hi ha unes persones, doncs, que li interessen més o menys aquests temes i per tant els treballen una mica de manera conjunta. També és veritat que moltes vegades veiem que han de sorgir algunes comissions així per fer actes o per fer accions concretes i en aquell moment es creen i llavors aquestes persones treballen amb allò que s'ha de fer, no? Diguéssim, doncs, fa poc vam iniciar la comissió de coeducació perquè la vam trobar molt necessària per fer la campanya de les joguines no sexistes i doncs, vam poder fer aquesta acció, no? Diguéssim. Sí que és veritat que nosaltres ens organitzem com una associació qualsevol, és a dir, tenim la nostra presidenta, la secretària, la tresorera, perquè per ser d'una associació amb NIF, no, diguéssim, necessites aquests tres càrrecs, però nosaltres el que volem és, doncs, trencar una mica aquests esquemes més marcats i el que volem, doncs, és treballar de manera totalment horitzontal, que sigui entre totes les que som partícips d'aquesta associació les que se facin les decisions i per tant, evidentment, ens movem de manera assembleària i doncs això, no? Les decisions es prenen entre totes i tots.
A finals del 2019 vam fer la primera trobada, nosaltres quatre, i després sí que ja vam començar a fer una crida a tots els municipis del Segrià Nord, des de Gimenells fins a Vilanova de la Barca, fins al Farràs, que diguéssim, i a partir d'aquí vam veure que realment potser sí que hi havia aquesta necessitat, no? Perquè hi va haver com més de 30 persones que van respondre a la crida i vam fer una trobada a Torrefarrera, crec que va ser al mes de febrer, abans del tancament, i a partir d'allí va ser quan ja es representa que ens hem format com a associació Adona del Segrià Nord per la Igualtat. Va ser en aquell moment el que vam dir que seria una organització, una associació totalment horitzontal, i just a la mateixa sessió primera va ser on vam decidir-ho tot, no? Des del nom fins als objectius, no? I fins a què volíem fer, per què volíem fer, no? I també vam poder compartir les nostres inquietuds en aquella primera sessió, i això va ser el que ens va marcar, no?, una mica el camí a seguir. Tot això doncs ho vam fer, com us he dit, no?, de manera assembleària i entre totes les participants. El perquè de crear aquesta associació supramunicipal, d'una banda, era per ficar també en valor el capital humà i social, no?, que tenim als municipis, perquè hi és, i d'alguna forma necessitàvem unir-nos per crear algo més potent. Dos, perquè necessitem canvis, necessitem transformar la societat, no? I jo crec que nosaltres, que hem apostat per quedar-nos als nostres municipis, ho necessitem fer valer i necessitem canviar-ho. No podem canviar el món, però sí que podrem canviar d'alguna forma el nostre petit món, cadascuna des del seu propi municipi. I creant xarxa és la manera de poder-nos beneficiar també del coneixement que tenen altres persones. La gent de pobles, ens hem d'ajudar, hem de fer xarxa, hem de col·laborar, bueno, al final doncs hem de fer una mica d'acció comunitària, no? Una mica de sororitat. Nosaltres, una de les inquietuds que tenim és formar-nos en aquests, o sigui, en temes igualitaris, en temes feministes. Tenim les inquietuds i tenim les motivacions, però és veritat que potser ens falta formar-nos més, no?, per acabar creant incidència en el territori. Quan vam fer la primera assemblea, les persones que hi havia, les dones que hi havia, majoritàriament, van demostrar molt la seva inquietud de formar-se, no? Perquè el feminisme sí que avui en dia és una paraula que s'està utilitzant molt, s'està ficant molt en boca de tota la gent, tant a nivell positiu, no?, com a nivell negatiu, sí? I llavors, pues la gent sí que tenia, les dones sí que tenien aquesta necessitat de saber-ne més, no? Perquè, evidentment, el sistema patriarcal ens oprimeix a totes, però moltes pues no ens hi hem sentit, o no ens n'hem adonat, o si no fiquem nom a les coses, no en som conscients, sí? I això era una de les inquietuds que tenien molt les persones participants a l'assemblea i que ara són membres d'Adona, no? Començar a ficar nom. A partir d'aquí va néixer una mica la figura de gent de canvi, em van dir, no?, que quan nosaltres veguéssim una desigualtat que es produeix en qualsevol dels consistoris que formen part d'Adona, sí?, pues que la poguéssim denunciar, no? Llavors, és una mica que si tens una associació a darrere, pues sempre pues pesa més que no pues una única persona que vagi a l'Ajuntament. Una de les funcions que fa Adona també és aquesta. Quan veiem una desigualtat, no?, cap a una dona o fins i tot cap a qualsevol tipus de persona, sí?, si se sentia dona o que no, pues pugui fer aquest pas, pugui fer aquesta denúncia. Llavors, a través de la formació, a través de saber ficar nom a aquestes diferents opressions que vivim, sí?, pues començar-les a fer evidents, a fer-les visibles i que la resta de la societat en sigui conscient. Llavors, una mica, no?, saber ficar nom, quan ens referim a saber ficar nom, és pues, com aquests comentaris que diuen tant els homes com les dones, no?, el meu home m'ajuda o no, jo ajudo la meva dona, no? No és que ningú ha d'ajudar ningú, tothom s'ha de responsabilitzar d'anar ben vestit, d'anar ben menjat, de si tens canalla, cuidar-la, sí? És
començar a ser conscient d'aquestes coses, o simplement que si tu te'n vas a un ajuntament i fiques l'alcalde, la secretària, doncs també són coses que potser a l'associació també es treballen, no? Un llenguatge més inclusiu, doncs que pot ficar secretaria, alcaldia. Sí? Volem abarcar doncs, pràcticament tots els àmbits, des de la part sanitària, des de la cultura, no? Que a les festes majors començar a demanar doncs, uns cartells, unes cartelleres on hi hagi més presència de dones, dones al teatre, dones que cantin, que s'hi vegi, no? Que hi ha dones per tot arreu i que tenim les mateixes capacitats i habilitats i que som iguals. Penso que nosaltres veurem canvis, però és que si nosaltres no els fem, les generacions futures no el veuran. O sigui, la canalla aprèn dels models que tenen i els models som nosaltres, per tant, és que no ens queda més remei que canviar-ho. Per molt... Jo ho dic, no? Perquè no m'agrada tampoc culpabilitzar i jo puc ser molt feminista, puc ser molt activista, però jo sóc... Queda molt d'allò, però jo sóc filla del patriarcat, o sigui, de l'heteropatriarcat, no? O sigui, m'he criat amb això, ho he mamat, igual que jo, totes les dones i tots els homes. Llavors, el canvi l'hem de fer nosaltres. I per molt que ens sembli que estem fent les coses bé, sempre queda alguna cosa, perquè és que ho hem mamat, o sigui, és una cosa que des de que naixem l'estem aprenent i l'estem, som esponges, no? I mos està entrant, i és molt guai veure com te poses aquestes ulleres, no? I de repent un dia dius, hola, tio, estava dient això, i al cap d'una setmana dius, uala, això, no? I va sortint, i surt amb moltíssims temes, no només amb el feminisme, sinó amb temes com la discriminació per raó de raça, de capacitats, és que surt a tot arreu, i te'n dones compte, i poquet a poquet vas obrint els ulls i veus que has de fer canvis, i aquests canvis els has de fer perquè la canalla... és que els està prenent de tu. Una altra característica de Dona't, no?, és el fet de que sigui mixta, perquè creiem crucial que els homes també formin part d'aquesta lluita, perquè sense ells no podrem canviar la societat, les dones soles no podem, i a més perquè el patriarcat també afecta els homes, i això és algo que també se'ls ha de transmetre i han de tenir clars. De fet, jo sempre havia desitjat nenes, perquè creia que... Bueno, pues que des de l'empoderament femení, no?, era des d'on s'havia de canviar el món. Ara que he tingut nens, això a mi m'ha generat un repte de per vida, perquè realment considero que ells ho tindran molt més fàcil per accedir als llocs de poder, no?, i si tenen una visió igualitària i justa del món, arribaran a canviar-lo. I això a mi m'ha canviat la visió de la vida. Una mica l'altra funció, una funció que busca a Dona't per diferenciar-nos també, no diferenciar-nos, sinó fer partícips a les associacions de dones, sí? Perquè totes les localitats que formen part de Dona't, a totes les localitats hi ha associació de dones, sí? Però l'associació de dones ha deixat de tenir aquest paper més reivindicatiu, sinó que és una associació on hi passes una bona estona, comparteixes, fas gimnàsia, que està bé cuidar el cos, està bé cuidar la relació, però a Dona't el que vol anar és una mica a tenir una acció més política, no? A fer aquest canvi que diem abans i fer partícip aquestes dones. De fet, a l'última acció del 25 de novembre ja hi va haver membres de Dona't de diferents localitats que ja... Per fer l'enganxada de cartells, ja va anar buscant aquestes associacions, ja les va mobilitzar, no? I van participar de ple i van començar a fer preguntes i, ostres, això també m'implica, no? I és aquest pas el que volem dar, no? Que la senyora Maria, la de la pastisseria, la noia jove de l'institut, que totes estem afectades pel mateix i que els homes que ens vulguin acompanyar observin aquestes opressions que vivim, sí, i que ells comencen a ser conscients dels privilegis que tenen i que potser també els hauran de començar a deixar, no? Perquè no es tracta que nosaltres pugem aquí, no? A vegades també hi ha una feina de baixar aquí, no? I això és una mica... És tot un repte, no? Els homes han de començar a pensar les seues masculinitats, la manera que estan, no? I tots els privilegis aquests que tenen, no? Des del moment zero, no? Perquè a les escoles s'està veient tot això.
La primera acció, així que, bueno, el primer lloc on se'ns va veure, podríem dir que va ser el 8 de març a Lleida, no? Que vam sortir allí amb una mini pancarta feta amb aquest temps que havíem tingut, amb una setmana, i després, clar, 8 de març, del 14 ja ens van tancar, no? I bueno, sí que és cert que hem seguit en contacte, hem anat fent doncs, bueno, tot el procés de creació de l'associació, l'hem fet de manera virtual, no? I aquí, clar, evidentment es va congelar una miqueteta, no tot, perquè dius, ostres, gent que no ens coneixem de manera virtual, doncs ha costat. Però s'ha fet, s'ha continuat i ara pel 25N, la veritat és que amb moltíssima força, doncs moltes dones vam començar ja a fer accions, després vam moure tot el tema de la... Bueno, vam penjar cartells per tots els municipis, que això, clar, els nostres pobles del Segrià Nord, doncs és una cosa que no... a la major part almenys no s'havia fet, no? Aquests missatges, no? De una mica d'obrir ulls, de posar les ulleres liles, aquestes que te poses i no te treus mai, no? Bueno, i una mica això. Vam penjar tots els cartells i després ja aquí ja vam començar a rodar, no? Tot i aquesta normalitat virtual que hem adquirit. Després ja vam començar amb la campanya de les joguines no sexistes, vam fer uns cartells que vam, bueno, que estem encara ara enviant a escoles i AMPES i bueno, una mica també doncs, botigues pels pobles. I ja després bueno, vam fer una petita formació també, bueno, una xerrada doncs, per conscienciar a les persones, no?, de la importància de com escollir les joguines, que fossin coeducatives. Les joguines de per si no són sexistes, són nosaltres, no?, les que hi posem aquesta mirada. I bé, doncs, i a partir d'aquí doncs, tenim moltes accions que hem estat parlant, que continuarem a partir del 2021, i bé, ja et dic, no sé el que sortirà, però aniran sortint cosetes i bueno, penso que estarà molt bé. Evidentment, doncs, tothom que s'hi vulgui sumar doncs, serà un superregal i un superplaer. La Donat, no?, ha nascut no per treballar a curt termini, sinó a mig i llarg termini. Vull dir que som una associació molt recent, però que volem arribar molt lluny. Vull dir que volem durar molts i molts anys, o els anys que faci falta, perquè als pobles del Segrià Nord s'hi visqui de forma més igualitària.